D'aquí 6 anys, la Generalitat preveu que estaran funcionant 2 noves presons en solars de la zona franca. Es tracta d'un centre per a dones i un altre de règim obert. Inicialment es planejava també un equipament de presos preventius que s'ha descartat. Ajuntament i Justícia han signat un acord per finançar la descontaminació dels terrenys on s'han trobat metalls pesants al subsol. Tancar les dues antigues presons de la ciutat, construir-ne 2 de noves que seran més respectuosos amb la dignitat de les persones i els drets humans, i guanya el sistema penitenciari de Catalunya, i guanya la ciutat de Barcelona, la capital del país. Aquest centre per a presos en tercer grau a la Trinitat Vella tancarà el 2025. Com a mínim, aquesta és la intenció de l'Ajuntament i la Generalitat, que han acordat enderrocar l'edifici. L'Ajuntament comprarà el solar i construirà més de 400 pisos de protecció oficial. Els homes que ara van a dormir a aquest centre obert passaran a fer-ho a la zona franca. Un nou edifici per superar les mancances de l'actual. Es construirà en un solar que cedirà al consistori barceloní. Moltes carències d'habitacions múltiples, d'espais que no estan dotats necessàriament pels serveis comuns, com per poder fer algunes petites activitats al centre. I el 2027 està previst que s'inauguri una nova presó de dones, també a la zona franca, i que tanqui el centre penitenciari de Batràs, que ha quedat obsolet. La presó de dones de Barcelona funciona des de l'any 83 i ocupa un edifici a la Vila Olímpica de Barcelona que no va ser construït per tancar-hi internes ni tampoc pensat per la seva reinserció. A més, es tracta d'una instal·lació sense perspectiva de gènere. El problema que tenim és que no es pensa en les dones ni tan sols per això. Llavors, aprofitem els espais, però no són els espais adients. Una instal·lació que és obsoleta té un desavantatge, igual que un col·legi que no s'adapti a les noves tecnologies. Si un col·legi avui no té un aula d'informàtica perquè els nens puguin posar-se al dia en la tecnologia, aquest nen sempre estarà en dèficit respecte a altres. A una presó és el mateix. Les mares que compleixin condemna a la presó poden conviure amb els seus fills entre reixes fins que els infants tenen 3 anys. L'únic mòdul de mares de Catalunya és aquí, a Batràs, i també té moltes mancances. Ahorita somos muy pocas en el módulo realmente, pero me imagino que más adelante seremos más. Entonces imagínate esto con 15, 20 madres en un espacio tan pequeño, más los niños, ¿sabes? Sería un poco... L'objectiu és que la nova presó de dones de Barcelona estigui pensada especialment per a elles, perquè el fet de ser dones no les converteixi en internes de segona. Aitor Álvarez García, TV3, Barcelona.